I per parlar-nos i sense perdre més el temps, anem a presentar a les diferents persones que ens acompanyen avui. Per la meva esquerra, comencem per aquí, tenim a Carles Combarros, per Convergència i Unió, tinent d'alcalde de l'Ajuntament. Bon dia, Carles. Molt bon dia, felicitats per l'iniciativa. Gràcies. També tenim en Jordi Pastor, de regidor de l'Ajuntament, també, de gent de Gramenet. Bon dia també, Jordi. Tenim a Josep Maria Casanovas, que és president de la secció local del Partit Popular de Santa Coloma de Gramenet. Bon dia, Josep Maria, també. Bon dia. I per la meva dreta tenim, que és d'Esquerra Unida, disculpa, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida, en Cisco Sánchez. Bon dia, Cisco. Bon dia. I Núria Pardón, alcaldessa de Santa Coloma pel PSC. Molt bon dia. Com comentava, seran tres preguntes, seran tres temes, anem per la primera. Hem volgut centrar-ho molt en l'àmbit local. Ens agradaria que tot i ser un tema general i de país sigui un tema més micropolític. Com viuen els nostres regidors, els nostres representants, doncs, tot aquest atzucat del 9-N. Començaríem una primera ronda, una primera pregunta, que són dos minuts de resposta. Començaria en Carles Combarros sobre part d'Iniciativa. Ens agradaria un primer de tot un posicionament personal i després un posicionament també com a secció local i què representa o com s'està vivent aquest 9-N per part de Convergència a Santa Coloma i en la figura de Carles Combarros en concret. Primer de tot, crec que no és pas un atzucac, sinó que és una gran oportunitat que hem de viure de manera plena en democràcia també des de Santa Coloma de Gramenet. Tenim una oportunitat d'avançar en un sistema democràtic que fa 30 anys es va voler dissenyar sortint d'un moment molt trist de la nostra història, una transició democràtica que es va viure en el seu moment amb moltes expectatives i que no ha donat el fruit que ens esperàvem alguns de nosaltres i que sobretot ara no està donant resposta a les necessitats dels nostres ciutadans, dels nostres veïns i veïnes també de Santa Coloma de Gramenet. Tenim alhora una segona, una doble oportunitat, que és trencar amb una dependència en el nivell de presa de decisió, però també una dependència excessiva d'un govern espanyol que pren aquestes decisions des de la distància, una distància que els fa allunyants les necessitats dels veïns i les veïnes de Santa Coloma, una dependència que es reflexa en el cas d'uns pressupostos generals de l'Estat que ens afecten molt negativament, és allò que alguns diuen un 2 per 1. Els ciutadans de Santa Coloma paguen 2 i reben un. I una dependència alhora també a la presa de decisions. Avui, 35 anys després de l'inici d'aquella transició democràtica, el català encara no és oficial ni al Congrés ni al Senat, que són dues cambres que haurien de representar plenament també els ciutadans de Catalunya i els ciutadans de Santa Coloma. I una immersió lingüística que va néixer en la nostra ciutat i que està amenaçada per les decisions preses des de la llunyania que no entenen una realitat que tenim també al nostre municipi. I tres, una oportunitat també per guanyar el protagonisme que els ciutadans i les ciutadanes de Santa Coloma ens mereixem en tot aquest debat. Tenim l'oportunitat, com avui podem demostrar, en què les diferents formacions polítiques en representació al consistori puguem debatre amb normalitat, en plena convivència i amb respecte a qualsevol opinió sobre quin és el futur que desitgem entre tots, també amb protagonisme colomenc pel futur de Catalunya. Per tant, entenem que de totes és una excel·lent oportunitat que no podem desaprofitar i que convido els ciutadans de Santa Coloma que ho facin real el proper 9 de novembre. Et felicito més que res, perquè ara m'estaven comunicant que s'acabaven els dos minuts. Quan em referia a atzucat, volia dir situació en la que ens trobem, de trompada, en cap cas de paràlisi de país. Quedi clar aquest apunt. Seguim amb el mateix posicionament, posició personal de secció local de gent de Gramenet. Jordi Pastor, tens dos minuts. Us avisaria els 30 segons abans d'acabar els dos minuts. En el cas del senyor Combarros no ha estat necessari perquè els ha clavat com a semiprofessional o professional que ha enviat de la política. Endavant, Jordi. Molt bé. Bé, en la pregunta, primer de tot, un aclariment. En tot cas, nosaltres podem entendre, segons com es miri, no?, que el fet de demanar el posicionament personal en aquesta qüestió, doncs nosaltres entenem que no, bueno, que no és del tot rellevant, que pot ser una petita trampa, no?, perquè hi ha organitzacions polítiques, no?, que no s'han definit en el seu projecte de país, en aquest cas, no?, i entraria dins l'esquema, doncs, de, no?, de confondre una mica els posicionaments llavors. Plena llibertat en debat. Per tant, jo no em faré distinció i una mica intentaré traslladar de la millor manera possible els posicionaments de gent de Gramenet. No? Està clar, des d'un primer moment, sempre nosaltres, com a gent diversa de la ciutat, que només estem a Santa Coloma, és una candidatura municipalista, però sempre hem estat pel dret a decidir. No? Des dels nostres inicis sempre hem estat el dret a decidir com un dret democràtic inalienable. Però, d'altra banda, entenem que la conjuntura política actual fa que aquest debat, entenem, com a mínim el Principat de Catalunya, estigui superat. Si nosaltres entenem que el debat del dret a decidir està superat, que la gran majoria del poble català ja
ja no és, o sigui, ja no reivindica ser una nació, sinó que ja ho és, i per tant, ja dins del que és el Principat, doncs aquest debat ha d'anar més enllà i hem d'anar al debat ja directament del model de país que volem construir. No? En un segon punt, gent de Gramenet és molt diversa. La gent que la coneix sap que hi ha moltes tendències ideològiques, molts posicionaments individuals. 30 segons, Jordi? Sí. Ostres, doncs em quedaré curt. Val. Tenim més temps. No? Val, val. Bueno, dic que és molt diversa, però que com a gent, evidentment, en una conjuntura com l'actual, havíem de tenir un posicionament, tot i només tenir implantació a nivell municipal, era tan important haver de tenir un posicionament perquè constantment haurem d'abordar aquesta qüestió. No? Per tant, val a dir que nosaltres estem pel 9N, val? Amb la conjuntura actual de fer-lo legítim, o sigui, omplir-lo de valor i de que sigui una altra mobilització popular que ha sigut la que ha marcat l'agenda política d'aquest país. Gràcies, Jordi. Aquests dos minuts i escaig. És el torn ara del president de la secció local del Partit Popular, en Josep Maria Casanovas. Posicionament de la secció personal, com estàs vivint aquest procés? Aviam, jo el primer punt definiria personalment aquest punt com un vodevil. El que considero que en aquests moments s'està portant a terme del 9N en aquests moments, pues, i no són paraules meves, la definició de vodevil. Considero de que tot aquest procés que s'ha iniciat des del 9N per tirar endavant no és res més que un procés iniciat ja fa uns quants anys davant la ineficàcia real del govern d'Artur Mas per poder governar a Catalunya. El que va iniciar ja fa un temps, primer amb el que volia un dret pel pacte fiscal, que se li va escapar de les mans, va tindre que anar a unes eleccions que no tenia previstes i que pensava guanyar i que no va guanyar, i que després ha tornat a veure abocat en una altra situació amb la qual ell no pot governar. Jo crec que és una cortina de fum que està generant i venent per demostrar la ineficàcia d'un govern en aquests moments a Catalunya que no sap gestionar ni recursos públics, on es té un endeutament molt més gran del que va rebre i que l'únic que està intentant fer és cortina de fum davant dels problemes reals dels ciutadans de Catalunya i de les seves ciutats. En aquest moment, a més, a Santa Coloma, amb tots els problemes reals que existeix a tot Catalunya, de la dificultat de treball, dels problemes amb el benestar social, amb els problemes de la sanitat. 30 segons, Josep Maria. I aquesta és una cortina en fum, una escapada endavant que no sap on anirà ni sap com solucionar-ho, emparant-se amb una fal·làcia que ens està venent. Aquesta és la meva opinió personal i del partit en aquests moments. Gràcies, Josep Maria. Ara és el torn de Siscu per part d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa. Posicionament personal i de la secció local a Santa Coloma envers aquest procés. Bé, el meu posicionament personal és molt clar. Jo aniré a votar el dia 9 de novembre. El posicionament de les organitzacions polítiques, tant d'Iniciativa com d'Esquerra Unida, a nivell local, nosaltres no ens hem reunit i no hem pres una decisió, diguéssim, com a organitzacions locals. El que sí que puc dir clarament és que molta de la gent d'Iniciativa o d'Esquerra Unida segurament anirà a votar el dia 9 de novembre. De fet, conec algunes persones que fins i tot s'han apuntat a fer de voluntàries. No? Són opcions personals, legítimes, respectables, i jo crec que no cal descalificar-les pel fet de que algú vulgui anar a votar. Però de la mateixa manera també s'ha de respectar, i puc entendre perfectament que hi hagi gent que no vulgui participar en aquesta consulta. Primer, perquè no és la consulta que ens havíem marcat, no és la consulta del 9 de novembre, se li diu procés participatiu, però és una pseudo-consulta d'allò que teníem previst que s'ha de fer i que jo crec que tard o d'hora s'ha d'acabar fent en el nostre país, que és una consulta perquè els ciutadans i les ciutadanes puguin decidir el futur de Catalunya, el futur polític i el seu encaix, sigui a Espanya, sigui a Catalunya, a Europa. I a partir d'aquí, jo crec que s'ha d'apostar per la participació, per això aniré a votar. Jo, com a regidor de participació de l'Ajuntament, estem acabant un procés i un reglament de participació molt modern, que el que vol és que es puguin fer consultes, es puguin fer debats, és a dir, donar eines perquè la gent participi. Per tant, jo estic obligat a creure en participació, allà on hi hagi un espai hi haig de participar, però puc entendre perfectament que hi hagi gent que davant d'aquesta situació
en la que surt una publicitat de la Generalitat que diu que el dia 9 de novembre tu decideixes, això no és un procés participatiu. Vull dir, té moltes mancances en quant a lo que és el procés participatiu. De totes maneres, i per acabar, en el moment que el president del Partit Popular, el president del govern espanyol, diu que no votar és una bona notícia per la democràcia, que això és una barbaritat, a mi això em motiva plenament per anar a votar el dia 9 de novembre. Gràcies, Xiscú. Quedem aquest primer torn amb Núria Perdón, alcaldessa de Santa Coloma, en nom del PSC, posicionament personal i de la secció doncs, del partit, com s'està vivint aquest procés. Hi havia un professor de filosofia que va posar un exercici als seus alumnes i les seves alumnes, que sobre una taula col·locava una cadira i els alumnes havien de justificar de manera filosòfica que aquella cadira no hi era. L'alumne que millor nota va treure va ser el que va dir: quina cadira? Quin 9-N? I aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Com pot ser que el govern de la Generalitat, que encapçala l'Artur Mas amb els seus socis d'Esquerra Republicana, avancen les eleccions, recordem el govern dels millors, avancen unes eleccions que ens porten a un procés que havia de permetre al poble de Catalunya votar en una consulta. Una consulta que, evidentment, i com no pot ser d'una altra manera, una consulta que parla sobre el procés possible de separació de Catalunya o la resta d'Espanya, havia de negociar-se. S'avancen unes eleccions. Aquestes eleccions s'avancen. Tenim un nou govern, un govern de CiU i d'Esquerra Republicana, amb una paràlisi absoluta de l'acció parlamentària en aquells temes que són cabdals, principalment també per la ciutadania de Santa Coloma. Beques menjador, finançament local, polítiques d'ocupació. Totes les propostes que s'han portat al ple per la majoria de grups polítics han estat boicotejades sistemàticament, la majoria per CiU i per Esquerra Republicana. Per tant, jo em pregunto quina consulta. La consulta del 9-N no és una consulta, és un placebo. I darrere d'aquesta consulta, el més greu és que tenim una crisi institucional sense parangona a la nostra història política, compartida també amb la resta d'Espanya. I aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Quina consulta i per què i a on ens porta? 20 segons encara. Tanquem així? Tanquem així. Secció local, versió local de... d'això tenim més ocasió per discutir-ho en un futur. Comencem ara el torn de 10 minuts que havíem comentat. S'han dit diferents paraules aquí. S'ha definit de vodevil, de placebo, de que paguem un 2x1. Obrim un torn de 10 minuts, que és el primer. Si em permets. Endavant. El moderador mana, eh? Endavant, Carles. Cap problema. Em resulta molt curiós que aquelles formacions polítiques que més critiquen aquesta consulta siguin precisament aquells que hi han posat més pals a la roda perquè es pugui celebrar amb plena garantia pels ciutadans i ciutadanes també de Santa Coloma. També de Santa Coloma. Hem de recordar que representants de formacions polítiques del Parlament de Catalunya es van adreçar amb plena humilitat i amb esperit constructiu al Congrés dels Diputats, no fa gaires mesos, i que van plantejar una proposta. Si la competència de celebració de referèndums és en mans de l'Estat espanyol, demanem a les Cortes espanyoles que ens cedeixin la competència de manera temporal i acordada amb ells, per poder consultar quina és l'opinió dels ciutadans de Catalunya i també de Santa Coloma de Gramenet sobre quina és la relació que ha d'haver entre Catalunya i Espanya. Una relació que la majoria de ciutadans creiem que ha de canviar, fins i tot per part d'algunes formacions polítiques que avui posen pals a les rodes a aquest debat. Si volem canviar-ho i entenem que ho hem de canviar, quant de suport té el canvi i en quina direcció hi hem d'anar? Això és el que demanaven diferents representants de formacions polítiques catalanes al Congrés dels Diputats. I ho demanaven de mutu acord amb el govern espanyol i amb garanties acordades entre totes dues parts. Hem de recordar que Partido Socialista i Partit Popular van votar exactament en el mateix sentit. Van votar no a la delegació de la competència al govern de la Generalitat. Tirem endavant, perquè atenent què vol la ciutadania, el govern de la Generalitat té l'obligació, i aquí el president Mas, com a president de tots els catalans, té l'obligació de donar resposta a un neguit que s'ha expressat també als carrers. I entre ells, molts ciutadans de Santa Coloma que han participat en mobilitzacions ciutadanes els últims anys a Barcelona. Quina està la resposta? Convoquem una consulta, també de mutu acord amb altres formacions polítiques, aquí representades entre alguns de nosaltres. Què ens hem trobat? Una resposta, en aquest cas, de nou negativa, per part del Mariano Rajoy, del president, dient no, hi posarem 15 pals, la llei per davant de tot, i la legitimitat dels ciutadans de poder expressar la seva opinió. Quina ha estat la resposta del Partit Popular?
el Tribunal Constitucional, que hem de recordar que el president és militant del Partit Popular. Quina és la imparcialitat, quina és la separació de poders que tenim en aquest país? Jo Maria, en directe al Partit Popular, evidentment, Cisco Núria, si voleu intervenir. No ho considero com a atac directe al Partit Popular, per la senzilla raó de que Convergència i Unió està governant el Parlament de Catalunya i el senyor president Mas, gràcies a unes lleis aprovades al Parlament espanyol, que és la Constitució, i que gràcies a això, ja fa uns anys, es va poder restablir el Parlament a Catalunya. I per tant, justament perquè aquestes lleis han permès que partits participin al Parlament de Catalunya amb un marc estructural definit perfectament des de fa uns anys, ha permès que aquestes lleis desenvolupin tots aquests processos. Convergència i Unió, en aquests moments, i el senyor Artur Mas, diu, ara aquestes regles de joc les canvio, no m'interessen, però ho fa ell per la seva pròpia iniciativa. No? I quan les lleis li interessen, les aplica. Quan no li interessa, no les aplica. Quan el Tribunal Constitucional li dona la raó, estupendo. I si no, diu que és parcial. Aquest és el plantejament que té. I en base a això, decideix de forma unilateral, convocar una data per una consulta i de forma unilateral una pregunta molt definida sobre la unitat del territori nacional, dient, senyors, vostès volen ser un estat nou, i això ho defineix de forma unilateral el senyor Mas, sense parlar-ho amb ningú més. Com vostès comprendran, això és una franc alteració de les lleis que en aquest moment ens estan donant les normes de convivència, i aquest senyor diu, no, jo me la salto, per la meva iniciativa, i a qui no li agradi és que va contra mi. Aquest és el posicionament. El govern actual doncs té l'obligació de fer complir les lleis, perquè si no, en aquest país on vivim, que estem en base a un estat de dret, on tenim unes lleis, que és la que ens permet jugar i entendre'ns, doncs un estripa les cartes i diu, ara no hi jugo, no podem funcionar així. Sí, bàsicament per les referències que feia el senyor Combarros a determinats partits i el que ell anomenava pals a la roda. Em sobta que vostè, sent militant i representant de Convergència i Unió, parli de pals a la roda quan el que estem defensant alguns són garanties democràtiques. I a més a més vostè parla de pals a la roda en relació al Partit Popular i inclou també el Partit Socialista Obrer Espanyol, quan el govern dels millors pactava absolutament tots els canvis legislatius que es van produir en els dos anys del govern dels millors amb el Partit Popular. I a Madrid, al Congrés de Diputats, on vostè diu que el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol es posen de la mà per no cedir la competència del 150.2, allà també vostès votaven totes aquelles lleis que han perjudicat els catalans i els colomencs amb el Partit Popular fa dos anys. Permeti'm que li digui que aquest divorci no se'l creu ningú. Em pot respondre quant temps va trigar a Escòcia a poder fer un referèndum amb totes les garanties democràtiques que per vostè són pals a la roda? M'ho pot respondre? Perquè, clar, el que no pot ser és que aquí ens aixequem d'un dia per un altre, ens veiem incapaços de governar i de donar respostes a l'atur i a les necessitats que té la gent, a les necessitats que tenen els barris, a les necessitats que tenen els ajuntaments, i de cop i volta decidim que la solució a tots els problemes és encetar el camí cap a la independència. I que ho hem de fer amb una data, 9 de novembre, i amb una pregunta. I que si no ens ho accepten, no ens respecten les garanties democràtiques. I la resta ens posen pals a la roda. Escolti, això no va així. Això en un sistema democràtic no va així, perquè per aquesta raó de tres, doncs mira, els ajuntaments li exigim al govern de la Generalitat de Catalunya que ja, és a dir, el 9 de novembre liquidi el deute que té amb nosaltres, que no ens permet governar amb les garanties democràtiques per garantir els serveis públics als nostres ciutadans. Oi que no? Havia demanat la breu incidència de cas. Digues, Cisco. Li demanarà també Jordi, després sí. Tanquem, comenten que anem justos de temps ja per aquests 10 minuts, si us sembla, en Cisco, i tancaria en Jordi aquest primer bloc. Jo només, fins i tot més enllà de ser responsable d'una organització, d'Iniciativa o d'Esquerra Unida, jo crec que cal fer una anàlisi de quin punt estem i per què. I és una cosa
ràpida la que podem fer. Això no és un moviment d'un partit o... Hi ha un moviment molt gran, transversal, de gent d'aquest país, de persones, d'homes, de dones, que volen decidir el seu futur, que ja ho van fer quan van fer la reforma de l'Estatut. I després va venir el Tribunal Constitucional i va laminar aquell Estatut. La gent diu, i per què serveix que jo pugui votar en un referèndum que sí té validesa si després ve un Tribunal Constitucional? No? Aquí és un moviment transversal i és un moviment majoritari. Les enquestes diuen que gairebé un 80% de la gent vol votar i vol que es permeti votar, independentment de si dirà que sí, dirà que no, si sí o el que sigui. I també és una realitat que ha crescut el nombre de gent que està a favor de l'independentisme, de la independència de Catalunya. I això és una cosa que fa por a la resta de l'Espanya. Però s'ha de reconèixer. Un govern, sigui de l'Estat, sigui d'on sigui, que no vulgui escoltar l'opinió dels seus ciutadans, és un govern deslegitimat, que no està governant per tota la seva gent. I això ho ha d'escoltar. I s'ha de donar sortida a aquesta situació. Jo vull recordar dues coses. Es parla molt de la llei, i que ha de ser una consulta, en tot cas, acordada. La llei. Reforma de la Constitució, l'any 92, per entrar a la Unió Europea. Es va reformar per acord de dos partits fonamentalment polítics majoritaris. I es va tornar a reformar a l'agost del 2011. Es va tornar a reformar la Constitució. No va haver cap consulta, no va haver cap referèndum, però va haver-hi un acord que ho va permetre allò. Es va modificar la llei per adaptar-lo a determinats interessos. La llei es pot canviar. I la llei que tenim, a més, permet la consulta i moltes altres coses, si es volgués utilitzar. Per tant, jo crec que tard o d'hora hem de poder votar. Això no és una qüestió de partits polítics, ni siquiera dels estats o dels governs. És una qüestió que està en mans i ha d'estar en mans de la ciutadania. No som nens petits. La gent ha de poder dir el que vol, perquè si serveix que digui que governa el senyor Rajoy a Madrid o el senyor Mas a Catalunya, també ha de servir l'opinió de la gent i el vot de la gent per dir si volen un estat federal, un estat autonòmic o un estat independent. Anem molt apretats de temps. Sí. Jordi, breument, sisplau, després ja recuperaríem. Molt breu. Hi ha un mandat, nosaltres entenem que aquesta legislatura hi ha hagut un mandat democràtic que era molt clar de fer la consulta. I era majoritari, de la gran majoria de partits que hi havia. No ha estat negociada perquè era impossible. O sigui, era impossible negociar-la. El dret a decidir és anticonstitucional. I els partits majoritaris de l'estat espanyol estan en contra del dret a decidir i així ho han manifestat. Per tant, el poble català s'ha d'organitzar, ha de continuar sortint al carrer i la Generalitat ha d'estar a l'alçada per mantenir aquests anhels de votar i de votar. No? És evident també que no és la consulta que voldríem. Voldríem que fos vinculant i que es prengués una decisió posterior al mandat, precisament, a les urnes, que marqués el que digués el poble de Catalunya, no? Però és que s'ha de contextualitzar i no podem entrar ara en batalles que considerem partidistes, val? Ara sí, ara no, ara cosetes, no? O sigui, si hi ha urnes, no? hi ha paperetes, doncs s'està fent el màxim amb un mínim de garanties perquè es pugui fer el gest polític de votar, perquè és un acte més de pressió davant de la intransigència d'un estat caduc i que té una Constitució que es va arrossegant i que no, o sigui, no serveix per solventar, per afrontar els reptes socials que actualment tenim. I un d'ells és la qüestió territorial de l'estat, que ara mateix no... O sigui, per molt que diguin que la Constitució es va aprovar tal, està caduca completament i s'ha de reformular. Gràcies, Jordi. Acabem aquest, bàsicament, primer torn d'intervencions amb aquesta qüestió, el posicionament personal i el posicionament com a secció local. Fem ara una petita pausa per la publicitat, són dos minutets, i tornem amb el següent torn. Com creieu que s'està vivint aquest procés a Santa Coloma de Gramenet? Ara farem com a la televisió. No m'ho expliquin ara, m'ho expliquin després de la publicitat. Gràcies. We'll be right back.
tornem després d'aquesta pausa publicitària amb aquest debat centrat en el 9-N, en el context de ciutat i en el context de Santa Coloma de Gramenet. Hem fet ja la primera part, hem anat a Madrid, hem viatjat una mica per l'estat espanyol. Ara m'agradaria que ens tornéssim a Santa Coloma de Gramenet. Fem una segona ronda d'intervencions. Amb la Núria Parlon, en nom del PSC com a alcaldessa, com creieu que s'està vivint aquest procés des de Santa Coloma de Gramenet? Dos minuts per donar una visió d'aquesta qüestió. A Santa Coloma, sota el meu punt de vista, hi ha bastants persones de la nostra ciutat que estan mobilitzades i il·lusionades en tot el procés que hi ha al voltant de la possibilitat de poder votar en la consulta el 9 de novembre. De fet, sabem perfectament doncs, que a la nostra ciutat hi ha l'Assemblea Nacional de Catalunya, Òmnium Cultural i altres entitats, així com partits polítics doncs, que donen suport o donaven suport a la consulta del 9 de novembre, que no se celebrarà, però sabem que hi ha gent que està il·lusionada. En aquest sentit, per part del nostre grup, sempre hem defensat des de l'acció municipal que aquesta consulta s'havia de produir, però evidentment s'havia de produir perquè som un ajuntament i tenim l'obligació de governar en el marc de la legalitat. Per tant, hi ha una resolució del Tribunal Constitucional que porta que la consulta que havien previst determinades forces polítiques tal com l'havien previst no es pugui donar, però sí que ara hi ha una no consulta 9-N, però sí un procés participatiu, com abans deia el Siscu, que nosaltres, evidentment, el farem possible. De fet, la nostra idea és que a Santa Coloma de Gramenet aquelles persones que vulguin participar en el marc del procés participatiu que en aquest cas proposa el president de la Generalitat i algunes forces polítiques, tot i que s'ha trencat el bloc sobiranista a favor de la consulta per discrepància, sobretot en les característiques de la mateixa, nosaltres el que farem a Santa Coloma és facilitar els espais municipals perquè tota aquella gent mobilitzada amb la consulta i que vol votar, que sota el meu parer no és una majoria però hi existeix i ha de poder votar, doncs ho pugui fer amb totes les garanties que en aquest cas ofereix el procés participatiu. 20 segons. Ja està. Perfecte. El torn per en Siscu d'Iniciativa Esquerra Unida. Gràcies. Gràcies sobretot per dir d'Iniciativa Esquerra Unida. És el títol que m'han explicat. Bé. Si ja l'hem de canviar, el canviem. Siscu, no hi ha cap inconvenient. Mira, fonamentalment jo crec que és una evidència que hi ha més interès. És evident que segueix amb bastant interès. És un interès més de bar, més de televisió. És un interès més de debat, si vols, en les famílies. És un interès i un debat molt emocional. Molt emocional, perquè es juguen les emocions des de les televisions, els debats, etc. Però també la gent ho viu d'una manera emocional. I aquí hi ha una diferència respecte a Escòcia, i és que el fet de que no puguem tenir un procés normalitzat ens segresta, ens evita la possibilitat de tenir un debat serè, amb dades, amb informació, amb un contrast més real del que pot significar una Catalunya independent, una Catalunya federal, mantenint-se com estem. Hi ha, evidentment, més mobilització. Això és una realitat. Jo vaig participar el darrer 11 de setembre i el metro estava ple. La xarxa pel dret a decidir, l'Assemblea Nacional de Catalunya, diferents organitzacions polítiques, però gent que no està vinculada a cap organització política hi va participar molt activament. Fa temps que no es veuen aquest tipus de mobilitzacions. Ara, Santa Coloma no hi ha el mateix interès que pot tenir algun altre poble fora de l'àrea metropolitana. Aquesta és una realitat, no? I jo afegir-me al fet de que Santa Coloma i l'Ajuntament de Santa Coloma ha de facilitar, home, jo en tant que regidor de participació no podria dir ni fer una altra cosa perquè hi crec en aquests processos, no? Ha de facilitar la possibilitat de que la gent pugui participar en un procés participatiu que té relatives mancances en tant que procés participatiu, però s'ha de donar oportunitat de que la gent pugui votar i normalitzar això que és una cosa avui en dia tan poc normalitzada, que és que la gent pugui expressar la seva opinió. Gràcies, Siscu. Ara és el torn del representant del Partit Popular, en Josep Maria Casanovas. Bueno, yo lo que me gustaría aclarar, ahora que vamos a hablar de la población de Santa Coloma, de sus ciudadanos, y que cómo lo viven aquí. Yo creo que lo viven con un poco de esperpento, particularmente, digo, ¿no? Un poco con una situación un poco rara. Y rara por la sencilla razón de que tenemos una gran parte de mayoría de personas que viven en Santa Coloma, algunos, no todos son nacidos aquí. Y los que son nacidos aquí, muchos tienen sus restos de familias en el resto de España. Y se sienten tan catalanes como españoles, creo yo, en mi opinión personal.
no entienden el proceso que estamos queriéndoles poner aquí. Tener que decidir en que ellos van a ser catalanes, pero sus familias no van a ser de la misma nacionalidad. O sea, que él será catalán, pero su madre será española, que tendrá una nacionalidad diferente. Yo, porque he nacido aquí, resulta que mi abuelo vive en Córdoba. Entonces yo voy a ser ajeno a mis tierras. Yo considero de que es un absurdo proponer a la ciudadanía de Santa Coloma, como al resto de los catalanes, tener que decidir si quieren ser catalanes o españoles. Considero que perfectamente se puede ser catalán y se puede ser español. Y que no hay ningún inconveniente. Que el inconveniente está más generado por problemas de partido político que por una realidad, que por una realidad de los ciudadanos. Que esto ha sido muy bien alimentado por una serie de procesos perfectamente dirigidos para proponer a la gente esta situación que realmente no existe, por intereses puramente partidistas. Esta es mi opinión. Segundo, con el derecho a participar... 20 segundos. Sí, estoy completamente de acuerdo. Participar siempre que queráis, ¿entiendes? Pero cuidado, participar no significa democracia. La democracia es cuando se participa con garantías legales y correctas. Una participación sin ningún tipo de garantía no es democrático. Gràcies, Josep Maria, ho hem de deixar aquí. Jordi, en nom de gent de Gramenet, recordar el context, com creieu que s'està vivint aquest procés del 9N a la ciutat de Santa Coloma? Sí, bé, d'alguna manera jo, bueno, amb aquesta pregunta m'havia preparat una intervenció més de base sociològica, no?, de veure quins perfils tenim a Santa Coloma, no? Entenem, d'alguna manera, és evident que Santa Coloma té una base demogràfica d'origen immigrant, d'altres... llocs d'arreu de l'estat espanyol, que té uns lligats molt forts amb aquests pobles de l'estat, com Andalusia, Galícia o Extremadura, en els quals jo mateix. D'aquesta base, que és majoritària, i que així ho entenem, se'n poden desprendre dues tendències. Una, que és realment un caldo de cultiu per aquells que tenen la bandera del Mejor Unidos, però que s'aferren a una situació, o sigui, com he dit abans, amb el tema de la Constitució, a una situació estanca, a una situació de no canvi polític, i, com hem escoltat, apel·len als sentiments de nació sense argumentar més enllà que hi ha una Constitució que no ens permet votar. Això és una gran majoria, que sí que és cert, pels carrers de Santa Coloma es pot veure, que realment, però al final és el sentiment espanyol aferrat al poc contingut de raons, sinó que una Constitució com un mur a la democràcia. Una altra molt important també, i que a mi és el que d'alguna manera em fa... És que aquesta mateixa, hi ha molta gent d'aquesta mateixa tendència, d'aquests mateixos orígens, de moltes diverses edats, que volen un canvi polític i que realment són conscients que el procés en aquesta edat a Catalunya pot provocar realment canvis estructurals d'un nou mapa polític. Llavors, són aquesta gent, que és la base de Santa Coloma, qui realment faran que s'acabi construint aquest nou estat, en cas que sí que així ho vulguin. I agafo només les paraules que en el seu moment va dir Diego Cañamero, un líder dirigent del Sindicat Andalús de Treballadors, que deia que el dia que Catalunya aconsegueixi la seva llibertat i sigui el poble el que governi, estarem a Andalusia més a prop d'aconseguir els nostres drets. Gràcies, Jordi. Tanquem aquest segon torn amb en Carles Combarros per part de Convergència. És especialment neguitós veure com encara hi ha formacions polítiques que ens posen l'etiqueta en funció d'on van néixer els nostres pares o quina llengua parlem. Estem a l'any 2014. Jo mateix soc fill d'aquells que van escollir Santa Coloma com un lloc en el que s'havien d'enamorar, havien de crear una família i havien de tirar endavant amb un projecte propi. I va ser una decisió molt complicada en el seu dia, perquè havien d'abandonar l'entorn en què estaven convivint amb els seus i assumir riscos, i uns riscos que feien front a un futur que estava ple d'incerteses, però van ser valents. I això configura una ciutat com Santa Coloma, una ciutat plena de gent emprenedora, que té dins seu aquesta experiència, aquest esperit emprenedor. S'assumeixen riscos quan les coses no funcionen com cal. I ara,
no estem en un sistema que doni resposta a les necessitats que tenim tampoc a Santa Coloma. Ja està bé, ja n'hi ha prou, de posar-nos l'etiqueta en funcions de si parlem català o castellà, jo ho faig amb total normalitat l'una i l'altra dins de casa, i continuar recordant-nos que els nostres orígens són els uns o els altres. Fa prop de 25 anys que des del govern de la Generalitat es va engegar una campanya que deia som 6 milions, un sol poble. Avui en som 7 i mig, i Santa Coloma ha de formar part d'aquest 7 i mig, sense distinció de si sociològicament venim d'un lloc o venim d'un altre. Anem junts i anem plegats. I reivindico el protagonisme dels ciutadans de Santa Coloma amb el seu vot el 9 de novembre precisament per decidir aquest futur. Un futur molt basat en un debat que ja ha d'existir a la nostra ciutat i no s'ha produït sempre amb les condicions que crec que s'hagués hagut de produir. Donem les gràcies a la societat civil, en aquest cas a l'Assemblea Nacional Catalana i a la plataforma i o a la gent que defensa el dret a decidir la nostra ciutat i promou activitats en la seva defensa. Nosaltres hi hem estat sempre. Vam presentar moció en favor del dret a decidir l'abril del 2013, que va rebre el suport unànim de les formacions polítiques i els regidors que estaven presents en allà. Vam presentar moció a suport del 9N, no ens en vam sortir, i ara també vam anunciar ahir la sol·licitud perquè l'Ajuntament cedís els espais per a la celebració del 9N. Ens felicitem d'això. No podia ser d'una altra manera. Gràcies, Carles. Ara comencem aquest torn de 10 minuts. En Cisco ha estat ràpid, en aquest cas ja ha estat el primer a demanar el torn. Per tant, Cisco, i després en Josep Maria també ha demanat. Sí, perquè hi ha afirmacions, com sento del responsable d'en Josep Maria, del Partit Popular, però és que les fa tot el Partit Popular arreu de l'estat espanyol, i em preocupen, no? No és un problema d'identitats. Hi ha gent que no els seus pares, que han nascut a Andalusia, i vol la independència. Però jo l'altre dia vaig estar en un acte a Santa Coloma de federalistes d'esquerra, que hi ha gent catalana, diríem, de tota la vida, no? O dels seus pares són catalans i tal, i són federalistes i no volen la independència. No és un problema d'identitats. Qui dona les garanties? Home, les donarà l'Estat, perquè si les ha de donar el ciutadà o la ciutadana, doncs és l'Estat qui ha de donar les garanties de que la gent pugui expressar-se lliurement i que puguin haver els debats que toquen. Ho he dit abans, des de l'Ajuntament estem treballant en un reglament de participació. La participació la farà la gent. Podrem fer iniciatives nosaltres, podrà fer la ciutadania, però les garanties les hem de donar nosaltres. Per tant, l'Estat ha de donar garanties. És a dir, els ciutadans no entenen aquest procés, no, els ciutadans cada vegada que encenen la tele no entenen res. I quan veuen determinades coses i determinades imatges, a més s'indignen, amb tota la raó del món. I no té res a veure amb el tema de la independència, sinó amb altres imatges podríem haver col·locat al telediari aquest matí. I finalment allò de que és absurd, això és absurd. Jo no entraria en desqualificar, perquè absurd és la reforma laboral. Absurd és no fer-ho de la dació en pago amb el tema de les hipoteques. Això sí que és absurd, però s'aplica perquè es té una majoria. I qui l'ha donat? La gent amb el seu vot. Llavors no ens queixem, no? Llavors hi ha garanties, el procés està bé i tal. Però ara, quan la gent vol decidir sobre si vol ser un estat federal, una autonomia o vol la independència, i també la gent vol decidir sobre aquestes coses, jo recordo que fa pocs dies es va demanar al Parlament espanyol un referèndum pel tema del tractat entre Estats Units i Europa. Això és una cosa absolutament desconeguda, però que afectarà els ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma, eh? I els dos partits grans es van posar d'acord per frenar aquest referèndum. No estàvem parlant de la independència, no estàvem parlant del dret a decidir del poble de Catalunya, no, estàvem parlant d'una cosa que ens afectarà a tots els espanyols. Josep Maria. Bueno, primer per al·lusions directes. Mira, yo creo en estos momentos que hay puntos que tienes toda la razón, que los podríamos debatir, aunque ahora no creo que sea el debate del día, pero que me gustaría cuando quieras poder repetir este formato. La intención es repetir en dos ocasiones. La verdad es que me siento muy cómodo y muy contento de poderlo hacer, ¿no? Y realmente os lo agradezco. Como tú has sacado temas de la reforma laboral o otros temas que completamente estoy de acuerdo con vos. Que tú has dicho que era absurdo, no, perdona, tú mismo lo has dicho. Se ha votado y por mayoría absoluta en el Parlamento y junto a algunos temas con otros partidos de mayoría han decidido, por lo tanto ya deja de ser absurdo al momento que por mayoría absoluta en el Parlamento, en un proceso democrático, se ha aprobado. Por lo tanto ya no es absurdo porque la mayoría la ha aprobado. Por lo tanto, estos procesos que están aprobados por mayoría absoluta no dejan de ser absurdos ya que es la mayoría del pueblo el que los ha votado. Este primer punto. Y referente a otros puntos de las identidades, vamos a ver, es que yo no entro en identidades, es que por el hecho de haber nacido en Santa Coloma, en algún pueblo de Andalucía, está claro que todos pertenecemos a España, por lo tanto la identidad única que existe es la del pueblo español y el territorio nacional, que es el territorio español, por lo tanto hemos nacido en España, sea de donde sea, por lo tanto no entro en identidades, cada uno ha nacido en el pueblo
que ha nacido y le ha tocado vivir. No entro en identidades, pero sí también es cierto, de que todos nos gusta, de alguna forma, el pueblo donde hemos nacido. Y no nos sentimos contentos del pueblo donde hemos nacido, aunque por motivos laborales, sociales, tengamos que desplazarnos a otras ciudades. Y en ningún momento por esto vamos a dejar de querer nuestra terruña, ¿no? Porque es lógico y es normal. Por lo tanto, no después de 25 años estamos hablando de esto. Y tampoco hablo del tema del lenguaje, por la sencilla razón de que estoy en Cataluña, hablo mi idioma, que es el español y el catalán. Y me siento muy contento de poderlos hablar perfectamente los dos, sin que nadie me tenga que obligar a rotular en catalán. Sin que nadie me tenga que obligar a tener que hacer los escritos en catalán. ¿Me entiende? Entonces, por lo tanto, no tengo ningún inconveniente en catalán o en castellano. Y no por esto me diferencio de nadie. Jordi, li he demanat la paraula, després la Núria i en Carles. Sí, molt breu. Bueno, seguint amb la intervenció que jo havia fet, al principi d'aquest punt, donar el reconeixement també a la societat civil de Santa Coloma, que està organitzada i que és molt, o sigui, té un perfil també molt, molt diferent, no? També tota la gent catalana, no? que vol treballar per la independència, també està fent un esforç amb una il·lusió molt gran, no? Agafant les paraules del Josep Maria, bueno, és que acabes de, sota el meu punt de vista, acabes de mostrar el principal problema de l'Estat, que és que has afirmat que només hi ha una identitat, que és la identitat espanyola, no? Per tant, i això és el que realment recull la Constitució, val? I realment, o sigui, una banda és la construcció legal que tinguem de fa 35 anys, que es va fer com es va fer, i que molta gent d'aquest país i de tot l'Estat no hi va estar d'acord, val? Però una cosa és el que diu aquesta legalitat i una altra cosa és la realitat social que s'està vivint i que demostra, en grans trets, que no hi ha només una identitat i que no és la identitat espanyola. I que, per tant, si la gent està demanant precisament que el marc legal actual, que és el que està sota de l'Estat espanyol, no ens serveix, s'haurà de refer d'alguna forma, no? O sigui, i si no baixem d'aquest burro, no? O sigui, si no baixem d'aquest posicionament, pues, seguiran incomplint els mandats democràtics més bàsics que està reivindicant el poble de Catalunya. No? La Núria. Sí, jo crec que nosaltres, en tant que els que estem aquí, tenim una vinculació molt clara a l'acció política municipal i treballem allò que diem sempre, no?, des de la proximitat i parlant directament amb els veïns i les veïnes i els problemes reals que tenen, la millor manera de presentar una solució a tot aquest tema de votar o no votar, és a dir, jo ja he expressat abans el que pensava en relació a la no consulta del 9N i al placebo, procés participatiu que li diu el Siscu, perquè ell és el regidor de Participació Ciutadana, que es farà el 9 de novembre a Santa Coloma i arreu. Arribats a aquest punt, nosaltres no impossibilitarem a cap de les maneres que la gent que vulgui votar voti. Cosa diferent és com valorem aquest procés, que és de catàstrofe absoluta, de desastre i de crisi institucional. Vostè abans deia les paraules d'Iceta, que va qualificar la no consulta del 9N de vodevil, però és que el PP ha participat en aquest vodevil. El Partit Popular ha fet possible aquest vodevil. El va encetar quan en el seu moment presenta un recurs contra l'Estatut de Catalunya votat pel poble de Catalunya en un referèndum. Per tant, siguem realistes d'on estem. I la posició, jo crec que el més difícil i el que hem d'intentar és sortir del xoc de nacionalismes, nacionalisme espanyol i nacionalisme català. Perquè els nacionalismes, si els analitzem al llarg de la història, mai han aportat solucions reals als problemes de la gent. És afirmar-te superior a l'altre en una lluita de contraris. I per tant a mi em preocupa tant, Jordi, l'obrer d'Andalusia, que té problemes per poder tirar endavant la seva collita i perquè li comprin un preu just, que el pagès de Catalunya. I aquest és el marc regulador que hem d'aconseguir a nivell internacional. Per això, per nosaltres, en molts casos, aquesta solució passa per un model federal. Passa perquè la gent, en el marc d'Espanya, pugui conviure, perquè a Santa Coloma de Gramenet, el 60% de les persones que vivim aquí se senten tant catalans com espanyols, i aquest no és realment el problema. O sigui, el problema real és que la gent té dificultats per accedir a un lloc de treball, que la gent té dificultats per arribar a fi de mes, que la gent té dificultats, sobretot la gent jove, per trobar una feina i per poder tenir un futur digne com tenim o hem pogut tenir molts dels que estem aquí.
Aquest és el problema real. Quan la solució que es posa sobre la taula per part dels unionistes espanyols i, en aquest cas, del bloc sobiranista a Catalunya és simplement construir un nou estat, sota el meu punt de vista, això és un error. I crec que per la majoria de persones de Santa Coloma de Gramenet també. Carles. Tant és construir un nou estat independent de les decisions que es prenguin des del govern espanyol com construir un nou estat federal. De fet, és una nova proposta organitzativa que, al meu entendre, l'estat federal no és res més que un petit canvi de terminologia respecte al que s'ha intentat els últims 35 anys. Però si anem a la pregunta que deia, que l'estat federal jo veig més en la tercera part de Sunt Estem i com ho podem acabar. Com es viu a Santa Coloma? Jo crec que amb un elevat grau de positivisme perquè els moviments socials són molt transversals. I poso molt el dit en aquesta qüestió. Les entitats socials que s'estan mobilitzant per afavorir el dret a decidir que la gent de Santa Coloma, sigui d'on sigui, visqui on visqui i parli la llengua que parli, pugui expressar la seva opinió amb un vot, amb les condicions que sigui, però pugui expressar la seva opinió amb un vot, és altament transversal. Allà hi ha militants, simpatitzants i votants de qualsevol formació política, inclosa aquella que els dirigents polítics suposen a que la gent pugui votar amb garanties o sense. Fins i tot aquesta gent està formant part dels moviments socials. I entenem quan us dic que això per mi és una gran fortalesa, perquè si fem l'anàlisi sociològic que apuntava en Jordi, Santa Coloma ha de ser protagonista d'aquest debat i d'aquesta participació. Com no podem construir una Catalunya si ho fem d'esquenes a Santa Coloma? O si Santa Coloma li dona l'esquena a aquest procés participatiu? Per mi és altament important que amb aquesta fortalesa de transversalitat, d'opinions, d'origen, de llengua que en parli i orígens d'arreu del món, doncs puguem fer partícip a Santa Coloma d'aquest procés, sigui quina sigui la solució que es plantegi, i amb total respecte per qualsevol. A les tertúlies a les que jo participo, jo us he de confessar que hi ha un nexe comú. Hi ha una formació política, en aquest cas el Partit Popular, que no respecta la resta de formacions polítiques o la resta d'opinions. Em trobo un gran menyspreu, un gran despreci. Fa servir el cinisme o la ironia per atacar. Crec que no és el moment. No és el moment perquè més enllà del 9N hi haurà un 10N. I els veïns i veïnes, pensin el que pensin, votin o no votin el que hauran de fer és conviure. I en aquest marc de convivència, qualsevol solució, qualsevol proposta és vàlida. Josep Maria, li has demanat la paraula i en Jordi després. Bé, aviam. És que ara per al·lusions directes de pràcticament tots els de la taula. Cap tipus de problema. Aviam. Primer, jo estic completament d'acord amb que hi ha una llei, marc, que es pot canviar. Totalment. Cap inconvenient. Hi ha una llei que és la constitucional i que es pot canviar. Escolta, hi ha un Parlament i quan tu has dit s'han fet els canvis que s'han cregut necessaris per majoria, amb unes forces, amb unes altres. Per tant, aquesta llei, totalment d'acord que es canvi quan vulgui. També t'agradaria recordar que aquesta llei, que fa 34 anys que es va votar, aprovada per un 91% dels catalans, només amb un 4,65% de vots negatius, entens? I que justament la província de Barcelona va ser una de les províncies amb què va treure més vots d'afirmació. Per tant, és una llei que es pot canviar com vulgueu, es presenta al Parlament, hi ha unes forces polítiques, hi ha una normativa i es canvia la llei. Totalment d'acord. Ara, el problema és que quan no es canvia la llei com volen unes persones, aquest un punt. Em sap greu, perdona, que en algun moment puguis creure que hi ha punt d'ironia o d'atacar a la teva formació, perquè en cap moment és la idea. Entens? Senzillament, que jo crec que ens està imposant un model únic és la teva formació. Jo crec que sois vosotros lo que estáis imponiendo a través de unos medios de comunicación, a través de una televisión, a través de una serie de mecanismos donde solo puede existir un pensamiento, el pensamiento único del independentismo. Tindrà temps, en Carles, de contestar això. Anem molt malament de temps, Jordi. Tanquem aquest darrer torn i, evidentment, després tindrem el torn de rèplica. Sí, Jordi, intentaré ser molt breu, responent a Núria.
A mi em fa relativament gràcia, per dir-ho així, que el Partit Socialista es posi la bandera de les lluites socials, no? Potser realment ha sigut qui ha aplicat la política a tot l'Estat en els últims anys, no? O sigui, em fa bastanta gràcia que sempre, a l'hora de parlar del que és el procés a Catalunya, la contra sigui estan marejant la perdiu, no? O sigui, s'estan barrejant coses i els temes importants són els que, són els que, no? L'atur i demés, que evidentment és així, no? Però la proposta és continuista. És continuista per part de les forces de l'Estat, tant del Partit Popular com del Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, és que nosaltres, en tot cas, l'objectiu que hem trobat, o sigui, el posicionament que hem trobat, és que la qüestió nacional o la qüestió de quin estat volem no està destriada dels drets socials. Val? I entenem que és una oportunitat, que el poble català està mobilitzat i que és una oportunitat que no podem deixar de banda per trencar d'arrel l'estructura actual que continuo pensant que és caduca i per començar a construir un nou model d'estat, un nou model de societat des de les forces de la gent organitzada. O sigui, no s'està barrejant, s'està construint un nou model d'estat diferent i on realment els drets socials siguin la base d'això, no? Gràcies, Jordi. Per tancar aquest darrer tram, si us sembla, Núria Parlon contestaria per al·lusions i en Carles Combarros tancaríem aquest segon tram i ja després faríem una pausa i aniríem a la tercera i última de les preguntes. Per tant, us demano brevetat, sisplau, Núria Parlon pel PSC i després Carles Combarros. Sí, molt ràpid, i vull incidir sobretot en les garanties democràtiques del procés que es produirà el 9-N. És un procés participatiu, però s'ha fet tan malament, que no hi ha garanties democràtiques en aquest procés. I no ho dic jo, ho diu el Quim Bruguer, que és una persona a la que respecto molt i és un catedràtic de ciència política. Jo vaig ser alumna d'ell, és a dir, que la gent participi, encantats a la vida, però això és un fracàs com a procés institucional. No és una entitat que s'organitza i diu anem a fer un procés participatiu i cedim un espai, no. És un govern de la Generalitat que ha delegat totes les seves responsabilitats en aquells àmbits claus de govern, com és resoldre els problemes reals que té la ciutadania, i cada cop i volta, el que ens aboca, en clau internacional, la gent si s'ho mira, és a una consulta que no té garanties reals democràtiques perquè no té cap tipus de validesa real. I home, Jordi, el nou estat l'estàs construint de la mà de Convergència i Unió. I et vaig a dir-te una cosa, tu li reproves al Partit Socialista Obrer Espanyol i al PSC, i jo t'ho accepto, contradiccions de governar. Per mi, una contradicció imperdonable a la reforma del 135 de la Constitució. Però és que el nou estat l'esteu construint i aneu de la mà, també, la CUP, de Convergència i Unió, que aplica retallades a Catalunya, que ha votat la reforma laboral amb el Partit Popular a Madrid fa 2 anys, quan eren el govern dels millors. Per tant, una mica de sensatesa. Carles i Jordi, breument, ja el tanquem aquí. Qui considera que el procés ha fracassat són aquells que a Madrid van votar no senyors de Catalunya, vostès no els deleguem la competència per poder-ho fer amb prou garanties. Aquells mateixos que ens diuen és que no té prou garanties, són qui ens les van negar. No, per tant, els ciutadans que avui ens estan veient, Carles, han de saber no que PSOE i PP, amb arguments diferents i un tarannà també diferent des de la tribuna, van votar exactament el mateix. Van votar no a la delegació de la competència perquè en aquest país, a Catalunya, es pogués votar en total garantia el proper 9 de novembre. Em fa l'efecte, i ho dic perquè amb tot el carinyo, que des del Partit Popular se'ns acusa de pensamiento único. Jo entenia que això del pensamiento único era més propi del Partit Popular i d'altres èpoques, no pas de l'actual. I quan feia referència que els mitjans de comunicació van en una mateixa línia, fins que no ha dit algun pensament, com és l'independentisme, jo creia que feia referència a Televisió Espanyola i a les tertúlies d'Antena 3, La Sexta i Telecinco, molt vistes, per cert, també a l'àrea de Barcelona. Carles, tanquem amb en Jordi. Sí, molt ràpid. I després... Sí, Jordi, no, estan anant de la mà. Núria, la mà. I tanquem ja, de veritat, perquè és que si no anem desquadrats. Sí, s'està anant de la mà per assumir el mandat que és que estiguin les urnes. És l'únic punt de confluència i que, en teoria, la majoria del Parlament de Catalunya estava amb això. I és l'únic que s'està pactant, en aquest cas, des de la CUP, perquè hi hagi el mandat democràtic, que hi hagi urnes, que hi hagi paperetes perquè la gent pugui votar. Que les garanties, la Generalitat les està intentant posar. Val? I ens hem assumit moltes contradiccions, també des de gent de Gramenet, perquè nosaltres volíem que fos,
que fos una consulta amb totes les garanties, però és que l'Estat no ho ha permès. Núria, breument i tanquem ja aquest tema. Sí, és que no es fa així. I ho sap perfectament el seu partit, com Barros. Ho sap perfectament Convergència i Unió. Jo em crec que la CUP cregui que si aquest procés no tira endavant hem d'anar a la via de la desobediència civil. Però vostès no. Però no ho estem plantejant, però vostès no. No, però és que la sessió del 150.2 vostè sabia perfectament que no seria possible. Perquè no és aquest el procés que s'ha d'encetar. Depèn dels vots del PSOE i del PP. Perquè el que s'ha de fer... No, el que s'ha de fer és plantejar una reforma de la Constitució, seure en una taula, parlar políticament, igual que vostès han parlat amb el Partit Popular per pactar totes aquelles mesures que els hi ha interessat durant els dos anys de govern dels millors, i amb el Partit Socialista, i amb la CUP, amb qui sigui. Però especialment amb el Partit Popular, entre ells la reforma laboral que afecta els colomencs i colomenques i altres reformes que ha fet la Generalitat en l'últim, en aquests dos anys, que esperem que la legislatura s'acabi per responsabilitat, que afecten clarament els interessos dels colomencs i les colomenques, seguin en una taula i negociïn. I si el procés, perquè és la seva obligació, i és l'obligació del president Mas, i és l'obligació del president Rajoy, i és l'obligació de cridar a la resta de forces polítiques per encetar aquest procés de debat i fer possible la reforma de la Constitució que ens permeti votar amb les garanties democràtiques d'aquí a uns anys. I això com ho sabem si el Partit Socialista a Madrid vota no a la delegació de la competència de la Generalitat? Com sabem l'opinió dels ciutadans? Si és element bàsic, senyors ciutadans, vostès què pensen? Aquest no és el camí, vostè ho sap perfectament. Vostè pertany a un partit que ha pactat, que ha donat suport al Partit Popular per governar Madrid. Que ha donat suport al Partit Popular per governar Madrid. I ho sap perfectament. El senyor Mas va convocar unes eleccions anticipades representant i arrogant-se la voluntat del poble i va perdre 10, 12 diputats. 12 diputats. I el camí el que porta és suspendre una legislatura en el pitjor moment econòmic del país, arrogant-se en arguments que sap que no són possibles des del punt de vista de les raons d'Estat. I el seu partit ho sap perfectament, senyor Cuparro. I en allà van votar, fixi's. I el seu partit ho sap perfectament. I en allà va votar no només els diputats del Partit Socialista Obrer Espanyol, també diputats del Partit Socialista de Catalunya, inclosos diputats de Santa Catalunya. Vostès vol carregar de raons irracionals. Ens devem el temps i ho saben perfectament, per tant, una pausa de 2 minuts i tornem amb el darrer dels blocs, que és on creieu que estem actualment i aquests possibles fulls de ruta. Endavant. We'll be right back.
de comunicació locals com són la Guia Plus i Gramenet 150, que han creat junts el canal 150. En aquests moments es podeu veure i posteriorment quedarà penjat també a laguiaplus.com. I també recordar-vos que hi ha un hashtag al Twitter que és #9NSK si voleu doncs fer les vostres aportacions o les vostres opinions. Encetem el darrer dels torns, serà el mateix funcionament, pregunta, 2 minuts per cadascú i tancarem 10 minuts de debat obert. En aquest cas començarà el torn Carles Combarros per Convergència. Darrere de les qüestions que es plantegen, on creieu que estem actualment i possibles fulls de ruta, que aquí és on entraven ja, que n'hem parlat abans, doncs, en aquest possible panorama futurista del que pugui passar. Per tant, Carles Combarros, 2 minuts per aquesta exposició. Ens trobem en un moment que es podria definir com una tempesta, no? És un moment en el que hi ha, poden haver incerteses en el futur, però tenim altres certeses. Sabem que el català ha estat menyspreat i menystingut durant 30 anys. Deia abans que no és oficial encara ni el Congrés ni el Senat hagi governat qui hagi governat. I no s'ha defensat mai l'oficialitat a Europa, governi qui governi el Congrés dels Diputats. Tenim un estatut que van votar els ciutadans de Catalunya, també els ciutadans de Santa Coloma, que després aquesta opinió i aquest vot va ser menyspreat amb una sentència del Tribunal Constitucional, que per cert hi ha punts d'altres estatuts que no van ser recorreguts per part del Partit Popular. Hi ha uns pressupostos anuals que és llei i no se cumple, perquè el grau d'execució dels pressupostos anualment a Catalunya és proper al 30%, només d'allò que es diu i és llei, només s'acompleix el 30%. Hi ha una situació d'agravi financer i agravi fiscal. Els ciutadans avui saben que amb els pressupostos paguen 2 euros i només en reben un en inversió. I prop de 2.500 euros de diners generats amb l'esforç i amb el treball dels ciutadans, també de Santa Coloma, que marxen, financien altres coses, però no retornen aquí. I tenim també un procés que és clarament centralitzador, que és molt basat en una majoria absoluta del Partit Popular, aconseguida amb un programa electoral gens clar i gens acomplert. De fet, no compliran ni la llei de l'avortament, que sí que estava en el seu programa electoral. Hi ha un procés, hi ha una situació que ens porta a una gran dependència de l'Estat espanyol, també financera i política. Financera perquè pel deute que tenim heretat de l'època del tripartit, el govern de la Generalitat, i després amb la capacitat financera. On som? Què tenim? Tenim una gran fortalesa, que és una ciutadania de caràcter transversal, sense fer diferències en l'origen ni la llengua que facin servir, que creuen que alguna cosa ha de canviar. S'han de moure i s'han de moure endavant. Què farem? El primer pas, a curt termini. Hem de votar el 9 de novembre. Hem de participar d'aquest procés. No podem exigir drets si després no exercim la responsabilitat. I des d'aquí convidem a la ciutadania a que siguem partíceps també a la ciutadania de Santa Coloma el proper 9 de novembre. Gràcies, Carles. Mateixa qüestió, en Jordi Pastor, com a president de Gramenet. On ens trobem i on podem? Cap a on anem, vaja? Nosaltres entenem que l'objectiu actual és omplir de legitimitat el 9N. Val? Tot i que en aquesta taula segueixen les divergències partidistes, entenem que el 9N s'ha d'omplir de legitimitat i ha de ser un altre 11 de setembre, ha de ser un altre gran espai de mobilització popular, val? I que tingui la força i la continuïtat de qui ha marcat l'agenda política d'aquest país, que ha estat la gent organitzada. Val? I ho hem de dir ja, o sigui, el full de ruta és un 9N, no com el que voldríem, però contextualitzat, amb un estat que no garanteix els mínims democràtics, val? Però s'ha de dir ja directament també que és clarament anem a una situació d'eleccions plebiscitàries, val? A la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, i seguint el fil, i el que no he pogut explicar en el punt primer perquè se m'ha acabat el temps, la nostra posició és la de construir una candidatura d'esquerres, val? Que vagi directament a l'objectiu d'assolir un nou procés constituent. Val? Un nou procés constituent fet des de la gent, val? I mai pactat amb la dreta catalana. Val? El pacte que hi ha actualment és les urnes i les paperetes. És que no hi ha més. És un mínim democràtic tan mínim, val? que és una situació molt complicada. No? Per tant, mai de la vida amb la dreta catalana, val? Com mai de la vida amb la dreta espanyola, val? Perquè realment tenim projectes polítics d'estat i de societat molt diferents i que són antagònicament contraposats. Gràcies, Jordi. Has clavat gairebé aquests 2 minuts, ara és el torn del Partit Popular. En Josep Maria Casanovas. Bé, primer de tot, on està mi full de ruta? Primer de tot, el que hauríem de fer és començar a treballar, la gent de cada dia, que anem a treballar, que ens procurem
tirar endavant les famílies, tirar endavant les empreses, intentar generar llocs de treball, intentar disminuir l'atur que existeix en aquests moments, disminuir les situacions de desagravio que hi ha social amb els diferents tipus de famílies. I el segon tema que crec que seria important és, senyor Mas, dedíquese a governar. Llevamos 2 anys con esto. Anteriormente ya utilizó este mecanismo porque no era capaz de governar. Señor Mas, ha pactado con el PP, ha pactado con el Partido Socialista, pacta con quien sea para intentar tirar adelante su partido con sus conveniencias, no las del pueblo de Cataluña, no las del pueblo de Santa Coloma. Ya lo ha explicado muy bien la señora alcaldesa, la deuda que existe. Y no será porque a España nos roba. Yo este tema hoy lo obviaría, no hablaría quién nos roba. Yo creo que nos roba la mala gestión, 6 canales de televisión que no podemos mantener. Una serie de subvenciones puramente políticas, dirigidas a ideología política. Por lo tanto, yo, empecemos a gobernar y a trabajar. Segundo tema. 30 segundos. Yo estoy dispuesto a pactar con quien sea, cualquier fuerza democrática. No tengo ningún inconveniente a pactar con ustedes, porque seguro que pueden existir puntos que podemos llegar a acuerdos, ¿me entiende? Por lo tanto, desde el punto de vista democrático, pactar con cualquier fuerza política que respete la ley. No de antemano, no hago ya como hizo el señor Mas, pactar ante notario, que no gobernaría con el PP y después lo hizo. Por lo tanto, trabajar el día a día de la calle. Gràcies, Josep Maria. El torn d'en Siscu. Jordi, és que és difícil. Haig de dir el que haig de dir, però és que em venen ganes de contestar. En Carles ja ha demanat contestar. I dona lliçons als altres, no? No estic per donar lliçons a ningú. Estic donant la meva opinió, perdona. No. Amb tot el respecte. Però dic que el Partit Popular és que està preparant o vol fer una reforma electoral per mantenir-se en el poder de les alcaldies. M'estaven comentant que anàvem... Déu-n'hi-do qui ens dona aquests missatges. M'estaven comentant que anàvem de minutatge bastant bé, diu jo, el que em portava més és el que es noves precisament, i perquè és una mica potser... Sisko, us demano això, aquests 2 minuts, després hi ha evidentment el torn obert de... Seguint-se el temps, Jordi, mira, jo crec que on estem? On està la gent? La gent cada dia està amb major indignació, veient el que veu, però no solament pel tema del dret a decidir, sinó pel tema de les polítiques socials, pel tema de la crisi, amb més confusió i amb més incerteses. I què és el que veu? Moltes baralles entre polítics, entre partits, tacticismes, no sé què. Això és necessari que hi hagi un canvi de cicle electoral. El proper any segurament hi haurà eleccions al Parlament de Catalunya, però no solament al Parlament de Catalunya, als ajuntaments, a l'Estat, hi ha d'haver un canvi de cicle electoral. Perquè si no es mouen les coses des del punt de vista dels parlaments, serà difícil poder avançar o fer propostes, sigui en el sentit que sigui federal, establir un procés de consulta, etcètera, etcètera. El procés de consulta no és una consulta. Amb tota la bona voluntat que li podem posar, i jo li posaré personalment, amb tot el carinyo del món i amb tota la dedicació, perquè això sigui un èxit. Però és un procés participatiu, i sentir el senyor Mas parlar de processos participatius, fa riure, amb tot el respecte, però és que fa riure, perquè no l'ha utilitzat fins que no li ha interessat en aquest tema. I sembla que està més destinat a salvar el seu coll i el coll de Convergència de cara a unes eleccions autonòmiques que no a fer un autèntic procés participatiu. Ens hi esmerçarem? Sí. Ens hi esforçarem? Sí. Potser el que hagués tocat era o fer la consulta en un altre moment o la desobediència civil, que era una altra opció, o bé fer una acció de protesta i no una pseudoconsulta, perquè ens hi juguem molt. Ens hi juguem molt davant de la imatge que podem donar davant de la societat cívica. 30 segons, sisplau. Ja està. He dit que em senyiria, ho he fet així. Gràcies. Núria, pel que sigui d'alcaldessa. Sí, sota el nostre parer, que el senyor Mas acabi avançant eleccions i hagi de fer, com deia el Jordi, plebiscitàries, és d'una manca d'irresponsabilitat absoluta davant dels catalans i les catalanes, i per tant creient que és la mostra més clara del fracàs del govern del president Mas, que durant aquests 2 anys ha tingut el Parlament paralitzat en totes aquelles lleis que eren importants pel conjunt de ciutadans i ciutadanes també de Santa Coloma. La reforma de la llei de governs locals per fer front a la llei
que el Partit Popular ens imposa als ajuntaments també de Catalunya i ens resta la possibilitat de prestar servei als nostres ciutadans i ciutadanes. Aquesta llei no la podrem aprovar. I d'altres importants que tenen a veure amb la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes també de Santa Coloma. Passarà el 9N i serà el que sabem que serà, però hi haurà un 10N. I nosaltres haurem de continuar treballant a Santa Coloma de Gramenet pels veïns i les veïnes. I haurem de continuar fent filigranes i gairebé enginyeria pressupostària per blindar aquelles partides que són cabdals per garantir els serveis de les ciutadans i les ciutadanes de Santa Coloma, per poder mantenir el menjador social, per poder mantenir les partides de contingència social amb recursos propis perquè la Generalitat no liquida els 15 milions de deutes que té amb l'Ajuntament de Santa Coloma i amb d'altres ajuntaments d'arreu de Catalunya, per continuar mantenint, com deia, els plans d'ocupació amb recursos propis que permeten, si més no, no solventar el problema real que la gent té per trobar feina, però sí, com a mínim, per poder estabilitzar les seves famílies. I això, i aquí per finalitzar ho vull apuntar, no deixa de ser treballar amb una lògica local, però que fonamenta les bases del que per nosaltres és la solució, que és entendre el pressupost municipal en una lògica federal. Garantir, per sobre de tot, la solidaritat, la cooperació interadministrativa, malgrat que d'altres administracions no compleixen, i sobretot preservar alguna cosa que és molt important, que són els drets dels ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma. Gràcies, Núria. Ara sí, comencem aquest torn obert. Primer demanar ja la paraula al més ràpid estat en Carles, després en Cisco, i a partir d'aquí aquest darrer torn de 10 minuts, i en Jordi també, a partir d'aquest torn de 10 minuts. Comencem, doncs, Carles. En la meva intervenció anterior també apuntava que després del 9N hi ha un 10N, però després d'aquest debat, d'aquí a una hora, tant amb l'alcaldessa conjuntament presentarem una iniciativa enfocada a la reactivació econòmica del municipi, que és el punt d'atenció a l'empresari. I això fa com també Convergència i Unió. En aquests 3 anys no hem deixat de treballar. Això per respondre. Ja ens ha escolat la publicitat, ja està bé això. Ja està bé. I amb clau local. No hem d'oblidar tampoc que el senyor del Partit Popular, que en 3 anys de mandat s'han creat 400 empreses noves a Santa Coloma de la mà precisament de l'Ajuntament. I aquí hi és Convergència i Unió. Es fa múltiple referència també al deute que té la Generalitat amb l'Ajuntament de Santa Coloma, i Convergència i Unió no només l'hem reconegut, sinó que a més hem defensat que aquest reconeixement per part de la Generalitat es faci i es pagui el deute. També ho hem fet. Però no podem deixar d'explicar la història completa. I la història completa és que hi ha un gran deute per part d'aquell que sí gestiona els recursos dels ciutadans de Catalunya i de la resta de l'Estat, que és qui recapta els impostos, que es diu govern espanyol. I hi ha un estatut que s'ha de complir, i en aquest estatut que s'ha de complir, i s'havia de complir quan governava el Partit Socialista a Madrid també, era el pagament de certes quantitats que s'havien de pagar, en aquest cas, a la Generalitat de Catalunya. Aquest deute s'ha anat arrossegant i ha generat una gran dependència financera del govern de la Generalitat amb l'Estat espanyol. El que volem trencar és precisament aquesta dependència financera de la Generalitat amb l'Estat espanyol. Amb quin escenari? El que no farem des de Catalunya és el que fa el govern espanyol, per exemple, parlant de subvencions. No finançarem mai la subvenció, no farem subvencions mai a la Fundació Francisco Franco. Això no ho farem. En els pressupostos del 2015 estan contemplades subvencions a la Fundació Francisco Franco. I el 2014 també. Per tant, determinades lliçons de què subvencions s'hi ha de pagar a qui, per part de determinades formacions polítiques, haurien de ser molt, molt cautes. Nosaltres no ho farem. Què plantegem de cara al futur? Breument, sisplau, Carles. És molt possible que acabem amb unes eleccions i aquestes eleccions siguin plebiscitàries. I aquestes eleccions plebiscitàries haurien de ser amb una llista que permeti que qualsevol formació política que reclama el paper dels ciutadans, i amb això estem amb vosaltres, que puguin decidir el futur de Catalunya amb el seu vot, amb això hi serem. I per part nostra no posarem cap cortapista ni farem que el filtre de con esto sí o con esto no. Si esteu d'acord que els ciutadans de Catalunya han de tirar endavant amb el seu vot, amb un futur col·lectiu, nosaltres aquí hi serem. Cisco? Sí, jo crec que potser no ho hem deixat clar en la intervenció anterior, però crec que en totes les intervencions ho he deixat clar. Això només es resol votant. La gran dificultat és que no podrem fer-ho d'una manera, diguéssim, tranquil·la, normalitzada, en els propers mesos. Hi haurà d'haver un canvi de cicle electoral. No ens ha de fer por el resultat de la consulta. Bé, entenc que a alguns els pugui fer por, però no ens ha de fer por. Mira, es parla molt d'Escòcia i d'altres processos, com el del Quebec. El Regne Unit guanya les eleccions europees de l'UKIP, que és un partit gairebé sense representació a la Gran Bretanya, però que és un partit euroescèptic, que vol dir que volen sortir-se de la Unió Europea. I aquesta és una realitat que es pot produir.
tot cas, hi ha una responsabilitat de qui governa, de qui està allí, de tots els partits polítics, de la societat en conjunt, de propiciar condicions diferents perquè la gent opini una altra cosa. Però també és responsabilitat de la Unió Europea, escoltar i fer els canvis que toquin. I aquí a Espanya també. Què és el que em preocupa del 9N? El 10N, és evident. No perquè el país sigui diferent, haurem de seguir treballant pels nostres ciutadans, per les nostres ciutadanes, però la qüestió és que el 9N anem a votar, sí, no, tal, però quin tipus de societat volem? Quin país volem construir? És l'Espanya d'Intereconomia a Catalunya o és l'Espanya on hi caben partits com Izquierda Unida, que és un partit en implantació a tot el territori i que proposa un model federal, està a favor, va votar a favor del dret a decidir els catalans, tot i que diu que no vol la independència de Catalunya. I aquest model o aquest debat ens fa falta per poder abordar d'alguna manera, de manera tranquil·la i sense. Això només ho podrem fer quan hi hagi un canvi de cicle electoral. Francisco, Jordi, sí. Josep Maria i la Núria. Sí. Jo crec que avui teníem una oportunitat per entrar precisament en aquest debat i no començar a dir si el 9N tal, o sigui, és o no legítim i tal. Nosaltres anàvem amb la idea ja de posar elements sobre la taula sobre quin model, quin projecte polític defensa cadascuna de les organitzacions, més enllà, no?, de si és o no legítim el 9N. I entrant en aquest debat, nosaltres agafem, en aquest cas utilitzarem el paral·lelisme amb Escòcia. Val? Una de les coses que personalment em van cridar l'atenció, no?, és com allà sí que s'havia fet un debat i on la independència no era només una qüestió nacional, sinó que era una qüestió social molt forta. I on la classe treballadora de la ciutat de Glasgow i els joves, precisament, havien votat en massa, val?, perquè veien que era una oportunitat única i irrenunciable per canviar les coses. Una oportunitat real per construir un nou model d'estat. I aquí és on nosaltres estem, en aquest procés de construir una candidatura també, no?, o sigui, en aquestes plebiscitàries, en la qual s'enceti un procés constituent que dependrà, evidentment, de les lluites, no?, o sigui, de les forces que hi hagin i del posicionament que hi hagi i el resultat entre la burgesia catalana i la classe treballadora catalana. No? Però jo agafo la bandera de Glasgow i d'aquest jovent, no?, que estava il·lusionat per sortir de les imposicions d'Europa, no?, i construir un nou model fora d'aquest marc i d'aquest corset, no?, que és la Unió Europea i l'estat actual que tenien al Regne Unit, que des del Regne Unit veien pràcticament impossible assolir canvis reals. Gràcies, Jordi. Josep Maria? Aviam. En brevetat et demano, sí, perquè ets el que ens està... Bé, perdona. No, cap problema. Endavant. Primer de tot, el que m'agradaria dir és, senyor Mas, responsabilitat política. Avui en dia, de la forma i la situació econòmica, portar unes eleccions anticipades cada 2 anys aquí a Catalunya és una responsabilitat política. Però vostè no governa, senyor Mas. Governen les associacions que li estan marcant el temps. Per tant, i vostè no vol eleccions plebiscitàries perquè té por. Té por perquè les perdrà. Té por perquè les perdrà i té que buscar una candidatura única per intentar salvar els llocs. Aquest és el problema. Senyor Mas, va vostè heredar una deuta del tripartit? Sí, senyor, de 10.000 milions. Avui estem amb 60.000 milions de deute. Apenes portem els 4 anys acabats. Aquesta és la realitat de la gestió del senyor Mas, avui en dia. D'acord? Aquest és un tema. No aniria a buscar antecedents de fa molt temps, com vostès diuen, dels eleccionaments o no. És una realitat el que passa cada dia, i ho veiem. M'entén? Per tant, avui en dia el que hem d'intentar és tornar al seny, al sentido común, a la responsabilitat, a intentar volver a tirar que Catalunya sea, com havia sido en su época, el motor d'Espanya. I repito, no nos roba Madrid. Nos roben aquí. Núria. M'ha colpit amb aquestes paraules tan fortes, ara, perdó un moment, Núria, endavant, sisplau. Sí, però volvemos a la teatralització, perquè la deuda del tripartit, a la que hacía antes referencia Carles Combarros, para mí es herencia y es herencia positiva. Son hospitales, son guarderías, son bibliotecas, son ley de barrios, que ayuda a mejorar, entre otras ciudades, la nuestra. A día de hoy, lo que está haciendo Convergència i Unió desde el gobierno es venderse la patria, el patrimonio, para no poder cuadrar las cuentas,
Por lo tanto, si lo importante, y estamos totalmente de acuerdo, que es que Cataluña está mal financiada, señor Mas, siéntese con el señor Rajoy, dejen de escenificar, dejen de hacer teatro, negocien un buen pacto fiscal. Nos reunimos una vez, no nos ponemos de acuerdo y automáticamente resulta que la solución es la independencia. Nos reunimos una vez, no nos ponemos de acuerdo ni en la pregunta ni en la fecha y la solución es la no consulta del 9 de noviembre o el producto placebo que nos llevará a hacer el ridículo internacional. De buena, ens obliga a totes les forces polítiques, en representació a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, al Parlament i a Madrid, a negociar, a trobar una solució perquè el model estanc del Partit Popular, l'Espanya ranci conservadora del Partit Popular, Espanya ranci conservadora del Partit Popular no és la solució ni als problemes dels catalans ni a la resta d'espanyols. Seiem, reformem la Constitució, fem un debat seriós, obrim les oportunitats perquè Catalunya en un futur, després d'aquest debat que reclamava el Jordi i estic molt d'acord, es pugui votar, evidentment sense por, però amb garanties democràtiques, perquè el que farem el dia 9, i jo ja ho he dit, que cedirem els espais per fer contenir el Siscu, bàsicament, i no fer-lo patir, és fer el ridícul. De cara a l'opinió pública internacional, és fer el ridícul. Carles i Josep Maria. Hauria estat millor en aquest cas que l'alcaldessa digués que cediria als espais públics i municipals el proper 9-N per satisfer una necessitat creixent de la ciutadania de Santa Coloma. També, també. No pas d'en Siscu Sánchez. Que té el mèrit, no se li ha de negar. De totes maneres, sigui quina sigui la solució de negociació, està trencada per una de les bandes. No es pot dir que el Parlament de Catalunya no hagi encetat processos de negociació que per part del govern espanyol no s'han pogut continuar, o no s'ha volgut continuar. Jo soc dels que creuen que el Rajoy té una herència per campanyes realitzades a la resta del territori en contra de la immersió lingüística de l'Estatut de Catalunya, que fa que el marge de maniobra sigui zero. Però aquí sí que esperem cert grau de responsabilitat, en aquest cas, del Partit Socialista. El Partit Socialista Obrer Espanyol té un nou secretari general. Jo l'únic que li he sentit dir al Pedro Sánchez és que la consulta és inconstitucional i trenca la convivència. Quan encara no és inconstitucional, jo crec fermament que ho és i que és legal. I que en comptes de trencar la convivència, com afirma el Pedro Sánchez del Partido Socialista Obrero Espanyol, el que fa és generar marcs de participació de la ciutadania perquè puguin expressar la seva opinió. Garantia de la convivència a Catalunya. No només se li reclama al Partit Popular, també al Partit Socialista. I no és una herència només de tripartit, i no és només una herència de quan governa Rajoy o Zapatero. Tant és perquè govern rere govern, el dèficit fiscal que ha patit el ciutadà de Catalunya ha estat exactament el mateix, governi qui governi. No es pot considerar que és una amenaça el fet que hi hagi un president de la Generalitat que rep a la societat civil que li demana en manifestacions massives a la ciutat de Barcelona i a la resta del territori català que volen votar, que els escolta i posa el mecanisme, el que ell té a les seves mans. Jo el 9 de novembre aniré a votar. I jo votaré sí, sí, perquè estic convençut que més enllà del marc constitucional ha d'haver un pas endavant. I aquest pas endavant, després en negociació, després en conversa amb totes les formacions polítiques i de manera molt transversal, s'ha de construir un nou país. Hem de construir un nou estat. Per tant, entenc que en aquest procés el que estàs definint és que Convergència i Unió vol la independència de Catalunya, per la forma teva que m'has dit de votar. Sou independentistes. Jo estic expressant la meva opinió personal i he dit jo aniré a votar. El vot és particular i és indelegable. Jo, com a Carles Combarros, posaré una papereta el dia 9 de novembre i votaré sí, sí, perquè és la meva convicció. El que estic fent des de l'Ajuntament, ho hem fet en convivència amb altres formacions polítiques d'altres colors, és que tots els ciutadans, els que votarien que sí, però també els que tenen dubtes, els que votarien que no, els que votarien si no, o votarien el que votessin, tinguessin garanties i ho poguessin fer perfectament, igual que els ciutadans de Barcelona o igual que els ciutadans de Terrassa, Lloret, Cadaqués o d'on sigui. Això és el que hem defensat, no només Convergència i Unió. Ho ha defensat Iniciativa per Catalunya, ho ha defensat Partit dels Socialistes, ho ha defensat gent de Gramenet. Però jo la pregunta és directa. Sou independentistes? Sí o no? Jo ho soc. Molt bé, correcte, em sembla molt bé, és una opinió que la respecto. Menys mal, és el primer cop, us ho asseguro, en dos anys que se'm respecta el meu posicionament polític. Venint del Partit Popular té mèrit. Però com deia en Cameron, com deia en Cameron, jo tinc la meva opinió, però abans de tot soc demòcrata. Per tant, ple respecte a que el dia 9 de novembre pugui votar qui vulgui votar. Vaja, no sé les persones que ho diuen, però jo crec que el respecte són les persones i les opinions personals, no tinc cap tipus de problema. Aviam, jo sí que li agrairia a la senyora alcaldessa, recollint les seves paraules que ha dit, que aquest procés participatiu serà un desastre. Sisplau, com a Ajuntament,
no participi en un desastre. Alcaldessa, li... al·lusió directíssima. A veure, senyor del Partit Popular, una cosa és que nosaltres considerem que aquest procés no obeeix a les garanties democràtiques del que hauria de ser la consulta, per raons que ja hem expressat anteriorment, però en el moment en què és un procés participatiu, que es promou especialment, perquè es promou especialment des de la societat civil, nosaltres cedirem els espais perquè la gent pugui votar. Jo no votaré. Jo no participaré. Jo li respecto la seva opinió. Jo no votaré. Jo no participaré d'aquesta trampa, senyor Combarros. Vostè sap perfectament que el president Mas ens ha portat a un carreró sense sortida. El senyor Rajoy ens ha portat a un carreró sense sortida. I ara el que s'haurà de fer, després, 9 de novembre, que és el 10 de novembre, vostè deia el Pedro Sánchez, evidentment que no, perquè el PSOE d'Espanya i la majoria de gent d'Espanya viu amb recel el procés independentista de Catalunya, perquè vostès s'han apropiat del concepte dret a decidir i han posat el dret a decidir al servei de la independència, i aquest és el problema, no hi ha hagut debat, i han posat una data, i han posat una pregunta on no es pregunta sobre el federalisme. Es pregunta sobre el federalisme, la seva pregunta? No. Fer-nos trampes. El 9 de novembre serà un placebo, no serà un procés participatiu. Jo no aniré a votar perquè és una trampa i és una estafa a la ciutadania. No hi han cregut mai, vostès. El 10 de novembre continuarem treballant i el Partit Socialista, des de Madrid i des de Catalunya, farà possible, potser no en un, dos, tres anys, però que Catalunya acabi votant. I farem possible una reforma de la Constitució. Doncs demanem paciència als ciutadans perquè... que el que patim, que s'esperin els 3 anys de marge... Aquesta és l'obligació del senyor Mas, negociar un nou marc de finançament per Catalunya, que per això el van votar. Senyor... Demana marge de temps, no? Carles, jo li diria, escolti, la primera gran manifestació que va haver-hi fa 3 anys, de l'11 de setembre, la convocatòria en aquell moment va ser per un pacte fiscal, la convocatòria. El senyor Mas va anar a Madrid a parlar amb el senyor Rajoy per demanar no un pacte fiscal, i el senyor Rajoy li va dir que estem en plena situació de crisi, una crisi molt severa. Esperem que es comenci a solucionar la crisi i parlem del pacte fiscal. El senyor Mas, quan va tornar aquí, no podia, perquè té uns compromisos interns. El senyor Mas, ho saben vostès, quan va guanyar les últimes eleccions, volia dimitir, i des de dintre el mateix partit li van dir, sisplau, això no ho facis, per favor, que no saps on ens deixes. Em pensava que la política no era de premsa groga. No és premsa groga. O s'inventaven interioritats de partits. No s'inventen interioritats. Aquestes són les realitats. I aquest és el problema que té el senyor Mas. No pot tirar endavant, no pot fer unes eleccions plebiscitàries, no sap amb qui anar i no sap com solucionar-se el seu problema que ell mateix ha generat i que no ha sigut capaç de pactar a Madrid o de pactar amb altres forces majoritàries. Sembla que queda clar aquest posicionament, que ja l'hem repetit amb més d'una cosa. És difícil, pactar amb el que pactar. Jordi, i en Cisco també hi ha demanat. Comencem a anar molt apretats de temps. Jordi, sisplau, breument. Val, només dir, o sigui, jo entenc que l'important aquí és que la societat civil catalana ha obert una escletxa, una escletxa molt important que ha generat una oportunitat que no hem de deixar de banda per construir, per provocar aquest procés constituent que canviï realment l'estatus quo i el corset, o sigui, la situació de pobresa cada cop més gran de les classes populars del nostre país, i que això serà també, i a nivell estratègic així ho creiem, això serà també un gran ajut a la resta de pobles de l'estat espanyol perquè realment canviïn substancialment les formes de fer i les relacions socials. De manera molt breu... Agrairia que no interpel·lessis directament a ningú més perquè estem fora de temps. Llavors em callo, eh? No, sisplau, digues, però demanaria que no tornéssim a donar... Només una qüestió, ho dic perquè va dir la Núria, jo crec que amb un excés de vehemència, el dret de decidir és un dret de tots i totes. No és de Convergència i Unió. Jo crec que potser es vol patrimonialitzar, potser una mica posar l'accent en el tema del fet nacional, però és una cosa en què creiem molta gent no de Catalunya, d'Espanya i de la resta d'Europa, i que creiem que cal exercir no solament per decidir el futur polític de Catalunya, i que creiem per decidir coses importants, reformes de la Constitució, polítiques socials, etcètera, etcètera. És a dir, el dret a decidir és una cosa que va molt més enllà només del fet nacional o del 9N. Hi ha més gent a la resta d'Espanya que creu en el dret de decidir, no de Catalunya, de tots els pobles d'Espanya. Ho heu parlat abans, Izquierda Unida va votar
a favor del dret a decidir de Catalunya perquè creia que era no solament constitucional, sinó que era un dret legítim, tot i que estava en contra de la independència de Catalunya. Però hi ha altres moviments polítics, Compromís del País Valencià, EQUO, Podemos, que ja veurem el paper que tindran en el futur, no? Ja veurem quin paper tindran en el futur. Són forces emergents, són forces amb unes relatives expectatives electorals també, que estan d'acord en que es pugui fer aquest procés de votació, que és l'única manera d'acabar amb aquesta situació. Siscu, ho hem de deixar aquí. Senyors, senyora Núria Parlon, Siscu, Josep Maria, Jordi, Carles, gràcies per haver participat en aquest primer debat, recordem, organitzat per la Guia Plus i Gramenet 150, que han creat aquest canal digital que es diu Canal 150. Recordar-vos que aquest debat es podrà seguir, es pot tornar a visionar a laguiaplus.com i que al Twitter també es pot participar amb el hashtag 9NSK. Retiro, gràcies per les facilitats que m'heu donat i esperem tornar-vos a trobar properament en aquestes situacions. Gràcies i fins la propera. Per facilitar-me. No, del dret.